Toni Cruanyes, bon dia. Ei, Joan, bon dia. Una setmana més la llengua, el català que és notícia, en aquest cas per la imposició d'un 25% de classes en castellà en aquesta escola Turó del Drac de Canet de Mar, al Maresme, i també per la llei audiovisual, eh? La defensa de la llengua catalana sembla que sempre donem voltes a l'entorn del mateix, no? I això passa, diguem-ne, que generació rere generació. Precisament per això avui volem retre homenatge a una revista d'educació i en català que aquesta setmana ha fet 60 anys. A veure, avisem que ens posarem una mica nostàlgics. Sí, clar, evidentment, perquè avui amb en Toni Cruanyes repassem la història de Cavall Fort. Paf era un drac màgic que vivia al fons del mar. Una cançó, Toni, del grup de folk que ens porta la nostra infantesa i també, per exemple, als nostres fills. Jo és una cançó que me l'havien posat de petit a casa i que ara sóc jo el qui li posa el seu fill. Sí, nosaltres a casa també fem igual. A veure, hem d'entendre que aquella època, a l'inici, és a dir, quan va sortir Cavall Fort, el català sobretot es respirava a través de grups de música, de joves. L'església catalana també va ser important. Ens hem de situar a l'any 1961. Surt també la revista Serra d'Or, és l'època de la nova cançó. El franquisme començava a obrir-se tímidament. I és en aquest context que apareix el Cavall Fort. Per cert, que el nom fa referència a un joc, no sé si tu hi havies jugat, Toni, de petit. Sí, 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 al pati de l'escola un grup es posava en filera, jupits de cintura cap amunt, agafats un davant de l'altre, i la resta saltaven a sobre, amb força, amb mala idea, perquè la idea era fer caure'ls de sota. En castellà en deien churro media manga mangotero, adivina lo que tengo en el putxero, no sé. Nosaltres jugàvem en català, però a la meva escola en dèiem Cavall Fort, clar. Sí, potser perquè es veia com un joc infantil, el franquisme va permetre que es fes servir el català en aquella publicació, eh? El Cavall Fort prenia el relleu de la tradició de la premsa infantil, de còmics, d'abans de la Guerra Civil, que es va estroncar quan va deixar de publicar-se la revista Patufet, l'any 1938. Patim, patam, patum, homes i dones del capdret. Patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet. Ens passa aquí amb en Patufet com amb el Paf era un drac màgic, que ens podem veure tant a nosaltres mateixos cantant-la com els nostres fills aplaudint. Més de 20 anys després d'aquest silenci imposat per la guerra i pels primers anys del règim feixista, les famílies catalanes van poder tornar a tenir una publicació per l'educació i l'entreteniment dels infants. Cavall Fort va tenir un tiratge inicial de 10.000 exemplars, que de seguida es va ampliar. Era una època que, doncs, esclar, que no hi havia tele, ni mòbils, ni videojocs. Cavall Fort, però, va ser una aposta que, a més, es va fer amb molta qualitat. Sí, eren unes tires còmiques que van importar l'estil de moda a Europa, perquè ens entenguem, amb un traç com els d'Hergé, amb Tintín a Bèlgica. Diguéssim que era prou diferent als TVOs que es feien en aquell moment a Espanya. Eren d'aquest estil, de traç més net, o alguns fins i tot de fons blanc, directament. Els autors traduïts del francès van ser Maurice Tillier, André Franquin i, sobretot, Peyu, autor de la parella de l'època medieval, la famosíssima de Jan i Trencapins, segur que ho recordeu. Eren tan famosos a Europa que fins i tot es van fer dibuixos animats amb ni més ni menys que els Barrufets. Confio que som a temps de barrufar una queixalada, moro de gana. Realment, avui, Toni, fem un exercici de nostàlgia, eh? Sí, en Jan i en Trencapins eren els meus personatges preferits. Després, ja de producció catalana, hi havia en Jep i en Fidel, de Josep Maria Madurell, amb les seves aventures. Aquestes eren contemporànies, no medievals. I m'agradava molt Ot el Bruixot, d'en Picanyol. Home, és una figura icònica, aquesta d'Ot el Bruixot. Els autors de casa nostra van ser la marca de la casa, de Cavall Fort, amb grans il·lustradors i autores com Pilarín Vallès o Fina Rifà, i també va comptar amb la vinculació de pintors de renom. Cavall Fort era més que una revista infantil. I per això hi van participar Joan Miró, Josep Guinovart, Antoni Tàpies o Jean-Pere Viladecans. Això pel que fa als artistes gràfics, però d'autors de text ja ha passat també el bo i millor de la literatura catalana per aquí. Sí, hi van col·laborar Salvador Espriu, Pere Calders, Maria Aurèlia Capmany, Montserrat Roig, i específicament d'autors de literatura juvenil i infantil, com Josep Vallverdú, Pep Albanell o Joaquim Carbó. Ell va ser l'autor d'una de les sèries més populars, La casa sota la sorra, amb dibuixos també de Josep Maria Madurell. Tenir un objectiu, voler-hi arribar... En aquest fil que ens ha anat portant des del principi de Cavall Fort fins avui, Toni, arribarem a les 9 amb una cançó que cantava un dels personatges que fins ara han protagonitzat el Club Super 3, la Pati Pla.
És que jo crec que TV3, el canal Super 3 o grups de música com el Pot Petit, Damer i Gelabert, Xiula, res de tot això no seria possible avui sense el precedent dels 60 anys de Cavall Fort. Per tant, llarga vida, Cavall Fort. No, i tant, ja ho pots ben dir. Toni, gràcies. Fins la setmana que ve. Bon diumenge.